Bé, bona tarda i bona nit. Eh, abans que em feu les pertinents eh, preguntes, eh, m'agradaria eh, anunciar doncs, que, que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. És una decisió que hem estat parlant ara amb el president, amb Rafa Juste, amb Alejandro Echeverría, amb Deco i amb part de l'estaf. Crec que la situació eh, eh, mereix Es Un cambio de room y como culé no puedo permitir esta situación. ¿Tu decisión entiendo que es irrevocable, pase lo que pase en la Champions, aunque la ganes? Sí. sí ¿No sí. vas a cambiar de opinión? No. Tengo la sensación que haga lo que haga y diga lo que diga no es suficiente. Y por eso mi marcha decidida antes de la… cuando empezara la temporada. Tengo esa sensación de que no, no me van a comprar nada. Ni ganando la Liga 14 puntos del Madrid, como tú dices, ni ganando una Supercopa haciendo, pues pienso, un partido histórico, un partido histórico, ni la camada esta de jóvenes que estamos diciendo, ni siendo un hombre de club, tengo esa sensación y por eso aquí la, la decisión. No, yo, yo creo que, no, no que, que va a ser muy claro, no va a cambiar res y se trata en el día a día. Creo que la decisión va a ser insertada, insiste eso, creo que va a ser un insert. perquè d'alguna manera crec que el club necessitava aquest canvi de dinàmica i canvi de rumb, va ser un encert, estic completament convençut, veient també la reacció dels futbolistes i i no em centro en res més que en, que en el partit de demà. No, no, a dia d'avui no, no ha, no ha variat nada. No hi no ha tema. Passo eh, paso a paso i a por el mañana, nada más. No, a dia d'avui no hi ha no hay ninguna variació. Però jo no sóc l'important demà. Demà l'important és el club. Jo no sóc important aquí. Jo ja tinc fetge de caducitat, està clar, i no és l'important. L'important no sóc jo demà.